Si vols modificar una citació, el primer que has de fer és seleccionar-la. Veuràs que immediatament queda ombrejada. A continuació, només has de fer clic a Add Edit Citation i ja podràs introduir els canvis pertinents. Pots utilitzar aquesta opció per afegir, per exemple, una pàgina a la citació, o bé per suprimir l'autor en cas que el seu nom ja formi part del text del teu treball.